anem trafant un poquet. A veure què fem avui. Me fa una gota de aire. Sí. Una miqueta fresqueta, però crec que ja se m'ha passat la fred. Queden 15 minutets per la carrera. M'acaba de calfar i a meta. Vale. Queden... Sí, a mí también me pasa eso. A mí me estresa mucho que salgamos a la vez. Prefiero que salgamos por separado. Que ya queda poquet. Ya queda poquet. No está así, pero bueno. Una trail vindrà. Hay que recuperarse, a ver constipat, Va, anem! Anem així! No primer pas, ¿Dónde uno va? Vamos a comenzar. El primer nos fa fred, nos fa calor, nos fa aire, caloría. Segon. Lo vende. No guardan força al final. Mira, vea, mira el paisatge. No us puc vindre, però així està. Allà va. Tercer quilòmetres. No l'he vistes. El tercer i el quart, el qual el quint en perill ja. Estos són més ràpids. 4, quilòmetre 4. 1 i la meitat. Allà va. Ja hem passat l'avistament. Quilòmetre 5. 300. Hem descomptat, allà va. Ya queda menos. Disfrutando de las vistas y del clima. Allà va. Vale. Ja tenim el quilòmetre 6. Anem a fer el pedacet ixe, anar i tornar. I quasi estem acabant. Allà va. Vamos. Quilòmetre 7. Queden 3 i ja hem acabat.
Ara toca patir un poquet. Hay que aguantar el ritme. Allà va. 8. Vinga, va. Aguantar. Ja portem quilòmetre 9 i de pujada. Vale. Queda 1. Toca patir. Uy, no se hace mi el niño, pero me recordé tú toda la carrera. Me va a acabar la chus. ¿Cómo va? Me va a acabar la carrera. Ya estem ahí. Ya estem ahí. Aquel niño que me ha acabado. Vale. Entres en mi meta. Vamos. Y entres en mi. Ánimo. Ya están ahí. Buenos días, Andoni, señor. Vamos. A ver. Va acabar superbé. Bones sensacions. Aprofitem per a dir Prou. entrega de premis, començarem per la de 5K i Així que ara mos toca dutxar-nos. Ja mos hem dutxat. Ara mos fem per ahir, que també és bo això. Era un mosset, un guanyador.